Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la SAFOR. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafora. Està veient la imatge actual del Moravit de Marchuquera, la nevasca de Marchuquera coneguda popularment com a Moravit, un edifici del segle XVII i està veient aquesta imatge després de la primera fase dels treballs de restauració, de recuperació, rehabilitació. I la pregunta és com era abans d'aquests treballs? Ahir estan veient la imatge de com era aquest insòlit edifici del segle XVII. Molt bona vesprada, des de Magassina ja es poden imaginar, ja ho han vist, el, el quin és el protagonista avui, el, la de Marxuquera, popularment Moravit. I anem a conèixer els, treba, els detalls dels treballs de rehabilitació, eh, els orígens també d'aquest edifici, ho fem amb la regidora de Patrimoni Històric, Artístic i Cultural de Gandia, Alicia Izquierdo. Bona vesprada, Alicia. Bona vesprada, gràcies. I per a conèixer més els detalls d'aquests treballs, en què ha consistit la part més tècnica, l'arqueòleg municipal Joan Negre. Joan, bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, eh, jo crec que era un moment molt esperat, un edifici eh, que estava ahí com abandonat, no? però a partir del, de l'any que ve serà visitable, però comencem. Important edifici que calia tirar-li mà, dit vulgarment. Bueno, jo crec que estem en l'era de, del patrimoni, per dir-ho així, a la ciutat de Gandia. Estos últims anys, este any en concret, el 2020 i el que serà el 21, són anys claus per al patrimoni municipal de la ciutat. Com molt bé dius, tenim ara dos projectes molt grans finançats pels fons FEDER. Un és el castell de Bairen i l'altre ha sigut el Moravit. El castell sabeu que encara segueix en la restauració i en les excavacions, però el Moravit es va acabar ja, el que ha sigut la seva restauració farà vora, jo crec que un mes i mig, una cosa així, és de què acabar. La veritat és que és un edifici que va comprar l'Ajuntament de Gandia ja fa molts anys, però havia quedat allí esperant a tindre un finançament econòmic per poder-lo restaurar. Finalment s'han invertit 115.000 euros, si no recordem, mal, el votant de 112.000, 115.000 euros, 50% dels fons europeus i l'altre 50% finançat per l'Ajuntament de Gandia. La veritat és que ens feia molta il·lusió, com tu has dit, tirar-li mà a aquest edifici i en aquest moment ja es pot veure per les imatges també que hem publicat poc més que està acabat. Ara li queda donar-li un ús, que si voleu també parlem després un poquet sí, més de quin preocupem. serà el futur d'aquest edifici, perquè com molt bé has dit, al gener del 2021 la intenció és obrir-lo era fer-lo visitable al públic, però dotant-lo ja de contingut. Nosaltres sempre defensem que està molt bé el de restaurar el patrimoni, però si al final no li dones un ús als edificis, tornen a quedar-se ahir, la gent no els coneix, no els visita i no els aprecia, clar. Sí. Ara en parlarem d'aquest futur immediat, eh, que no serà més enllà de del pròxim any, però anem als orígens. La primera pregunta, Nevasca, Moravit... Eh parlat de la diferència i realment eh, quins eren els, els orígens d'aquest edifici, per a què s'utilitzava allà per al segle XVII i un poc l'evolució. En realitat l'edifici, eh, com bé has comentat, eh, es va construir a finals del segle XVII. Eh, aquella hipòtesi de que fora un moravit eh, va als anys 60, en realitat, i va ser després repetida també per Josep Camarena als anys 70 però eh, les investigacions ens han portat a saber en pràcticament total seguretat que no, no es tracta d'un morabit perquè no, no es tracta d'un edifici religiós d'època islàmica. Eh, el que sí que tenim clar és que la cultura popular, la tradició, eh, manté ese nom i tampoc eh, és necessari anar en contra d'aquesta tradició que ha quedat ja eh, molt, molt arrelada, igual que quan la gent parla del pirulí de Madrid, tot el món sap que no és un pirulí, doncs el moravit, tots sabrem ara que no és un moravit, però eh, se li ha quedat aquest nom. En realitat és un edifici que ha tingut molts usos al llarg del temps. El primer de tots segurament seria el d'un magatzem fred, un magatzem en el qual es conservarien elements eh, que necessitaven d'una certa eh, emmagatzematge tancat, eh, podria ser que fora el gel que venia des de les neveres de les muntanyes properes cap a la ciutat de Gandia i cap al terme de Gandia, però també eh, l'edifici va patir reformes al llarg del segle XVIII i eh, sabem que després es va convertir en un lloc de vigilància també dels camins que travessaven la vall de Marxuquera entre la zona de Gandia i la zona de, del convent de, del monestir de Sant Jeroni de Cotalba. Aleshores eh, ja tenim dos usos, tenim el primer com a magatzem, el segon com a punt de vigilància, i un tercer ús encara, ja més modern, en el qual es va utilitzar com a casa de treballs agrícoles, casa on es guardaven els animals, es guardaven les ferramentes per poder treballar els conreus tradicionals de Marxuquera, la Menler, eh, l'olivera, la garrofera, eh, tots els arbres i els conreus tradicionals d'esta de, zona de Gandia. Eh, eh, d'aquesta recuperació, que això suposa un potencial eh, turístic importantíssim, perquè tinc entès que durant el segle XX tot el món, tot el poble sabia que estava, que estava allí, però estava com amagat no? dins del eh, bosc mediterrani eh, tan profund i mm, va ser important el primer destapar-ho Eh, i ha sigut ara quan, perquè es depenien de subvencions per a, per a començar els treballs. A veure, jo crec que la gent de Marxuquera ho coneixia i la gent sobretot també que visitava la cova de les Meravelles sí. perquè està justet a la banda de darrere, que es veu també perfectament, sempre que pujaven segurament molta gent tenia el dubte de que era aquest edifici, però era totalment visible també a l'hora de visitar la cova. Clar, ara també el que estem pensant és que serà un punt d'atractiu turístic per a Marxuquera i per donar a conèixer també el que és la vall de Marxuquera i també com a nucli poblacional perquè el futur d'aquest edifici és convertir-se en un centre d'interpretació on volem tractar tres temes principalment. No? Un el que seria el treball i els cultius tradicionals que s'han tingut allí a la vall de Marxuquera. Joan ho explicava molt bé, doncs parlar de les olives, de les ametles, no? De, de, les garrofes i fins i tot de la vinya, perquè allí també se feia, se feia raïm i se feia pansa i per tant tindrem elements dins de l'edifici del Moravit que ho expliquen. Volem explicar també el que és el comerç de la neu o realment com funcionen les estructures del que estem parlant de la nevera perquè a mi Joan sempre m'explica, jo li faig cas, que no és una nevera pròpiament perquè no té pou però sí que és una nevera de transició, és a dir, allí portarien la neu, la, la tindrien guardada i d'allí ja es distribuiria, per tant explicar també en què consistia aquest ofici i el comerç de la neu i la distribució i com no aprofitar, que ja que estem als peus de la cova de les Meravelles, doncs explicar la cova de les Meravelles, clar, perquè una cosa també molt xula que s'ha fet en aquest projecte és un accés directe des del que és el recinte del Morabit en una porta a través per poder pujar i fer l'accés a la visita de la cova de les Meravelles. Per tant, ara queda també sobretot adequar la zona verda de l'entorn, perquè ara tenim l'edifici, si la gent està veient les imatges veurà que està com molt pelat sí. al voltant. Ara li falta un projecte molt guapet de cara a convertir-se en un centre d'interpretació, de ficar arbres d'ombra, zones de descans, per poder esmorzar a l'hora de realitzar les visites. En aquests propers mesos el que farem és l'elaboració de tot el contingut audiovisual, de portar tots els materials, un poc no? el disseny de l'exposició, i la idea, diguem si no passa res, perquè sempre és una previsió, és que al gener, a febrer del 21, es fa ja un pla d'usos també i uns horaris i una programació de visites. Sí. Eh, eh, vostè feia referència abans d'aquest pressupost en els fons provisos de l'Ajuntament, 50% i el 50% dels fons FEDER eh, que s'atorguen a projectes per a la conservació del patrimoni a través de la Generalitat. Eh, clar, quan va començar, quan van arribar estos, de quan es disposava d'aquesta subvenció i quan va començar el treball? jo crec que aquesta subvenció va arribar en el 2018, si no, si no, no me falla sí, ah, sí jo dic, si no que em corregeix en el 2018 es van tramitar les peticions i les subvencions, clar, va arribar i tu saps que tot això requereix processos de licitació pública per la quantitat de diners que estem parlant, clar, això s'allarga en el temps. Si li sumem tot el que ha passat també en la pandèmia amb el tema de processos administratius o fins i tot que les obres es van haver de paralitzar perquè segur que durant una temporada s'ha pues, doncs, bueno, s ha, s ha anat allargant. De tota manera estem dins del període d'execució correcte perquè les subvencions han de justificar ara a final d'any i per tant nosaltres tindrem els edificis acabats, per tant estem en temps i forma, però sí que és cert que per això te deia que estem culminant una feina que ve de l'anterior legislatura. Sí. La feina de la petició de les subvencions, les redaccions dels projectes i l'otorgament de les subvencions del 18 i ara, a l'acabar el 20, tindrem aquests projectes fets. Sí. Aquestes eh, coses van de, van de llarg, clar. Eh, són processos administratius que s'han de, de complir si tenen el seu temps. Eh, Joan, eh, en què han consistit realment els treballs de, de rehabilitació? Estava en, en lamentable esta, estat quan es va es va veure abans de començar la restauració? Sí, l'edifici havia patit un procés de deteriorament molt important, fins i tot s'havia caigut, una part de la volta del primer pis eh, que havia tapat la porta i feia impossible fins i tot entrar a l'edifici. Aleshores, n hi ha hagut un procés molt important de eh, restaurar-lo al seu estat original i eh, recuperar l'estructura de l'edifici per a que no pugui eh, tornar a, a patir aquest tipus de processos de degradació en, en un futur immediat. Eh, en realitat, tota la feina que s'ha fet ha sigut molt, molt curosa amb el que és el, el patrimoni, perquè s'han utilitzat els mateixos materials, les mateixes tècniques constructives que es van utilitzar en el segle XVII quan es va construir. Tot el procés ha estat tutelat eh, per la Direcció General de Patrimoni i Cultura, que és, eh, són els encarregats de, de donar el vistiplau a totes les actuacions que, que tenen a veure, sobretot amb béns d'interès cultural, com és el, el Moraví de Marxuquera. En el 82 o 92? En el 82 es va, es va, obrir, es va incoar l'expedient original eh, i en realitat, encara que ara es veja Eh, tinga una visió un poquet eh, nova, es veu l'edifici com ha de construir, sí, sí. en realitat eh, eh, està es fet en... És molt guapet i molt blanquet, no? Sí, sí. es veu molt blanquet, eh, en realitat eh, eixa, eixa, eixa vista es deu sobretot al morter de cal tradicional que s'ha utilitzat en l'edifici i que en, en molt poc de temps, en un any, eh, dos anys com a molt, eh, per l'efecte del sol, la terra, el vent, anirà agafant un, un to molt més oscur i, i l'edifici a poc a poc anirà eh, recuperant una imatge. Igualment, del 80% de l'edifici que es mantenia en el moment que es va iniciar l'obra, tot el que quedava eh, està conservat. No s'ha tombat res que, que en bones condicions, s'ha mantès tot el tota la part que ja, ja teníem conservada i, i tota la part que s'ha fet nova, que és només una part de l'anell i la reconstrucció set. De, de tram de volta que havia caigut mm. està ben indicat per a que no pugui confundir-se amb l'obra original. Uh -huh. eh, clar, es tractava de consolidar l'estructura, això era l'objectiu principal. Sí, exacte. Era, perquè és que estava sí. ja un poc oberta també, no?, la exacte. cúpula de la banda d'edat. Però com he comentat Joan, fins i tot el, Eh, S'ha utilitzat el mateix material originari i a mi m'encanta la part del pis de baix perquè l'empresa també que ha fet la, la reconstrucció que és donet construccions, que és una empresa d'ací també de la comarca. estem molt contents de tindre empreses també en la comarca que estiguen ja especialitzades també en restauració i patrimoni, han fet una feina molt delicada, molt xula, la veritat és que estem supercontents, van llevar tots els taulells, els van netejar, els van treballar i han tornat a posar el sol originari també del, del Moravit, és a dir, que és el que comentava també l'arqueòleg, que s'ha mantingut tots els elements que podíem i sempre hem deixat testimonis per a que es vega també l'original, és a dir, no juguem a la falsació tampoc, és a dir, la gent pot diferenciar efectivament en mur nou que l'envolta quina és la part nova, quina seria la part original i sempre eh, mantenint al màxim tots els elements que podíem originaris -hi, històrics. Jo crec que aquesta eh, hauria de ser la part eh, obligatòria de qualsevol treball de, de rehabilitació d'un edifici, que és aquesta rehabilitació eh, eh, respectuosa i fidel als, als orígens. No? Sí, avui en dia els criteris de rehabilitació del patrimoni històric són molt exigents i són molt estrictes eh, s'ha de mantindre sempre tot el que queda eh, i l'actuació ha de ser mínima, ha de ser més que una reconstrucció, una rehabilitació, ha de ser una consolidació consolidació dels elements que ja queden. Ho podem veure en el Moravit i ho podem veure també en el Castell de Bairent. L'actuació que s'ha fet ha sigut la de consolidació dels murs que ja quedaven. Encara que parega que el castell és molt més, eh, molt més alt del que era, en realitat el que s'ha fet ha sigut agafar la cota màxima que, que quedava en peu i consolidar-la per que no poguera caure i sobretot traure molta terra també del voltant del castell, que és el que ha, ha donat aquesta impressió de que el castell ja ha crescut. Sí. Però la, una vegada puguen visitar-lo en, en pocs mesos, la gent veurà que en realitat la, la intervenció de consolidació és molt menor de... De, del que poden pensar que s'ha crescut metres. El que s'ha fet ha sigut consolidar tot el que ja hi havia. Una obra eh, que pense que, que serà reconeguda perquè ha tingut també molt de respecte i molta cura en, en, ese, en ese aspecte i l'arquitecte municipal Fernando Mut, que ha portat eh, això obra, eh, ha sigut molt, molt curós en, en, tot el que, en tot el que era el tractament del patrimoni històric. Eh, jo no sé si quan eh, comentàvem, eh, comentava Alicia el seu material eh, originari que s'ha utilitzat, estem parlant d'aixa barreja de, de cal i ciment, aquest eh, és es el material tradicional que... Eh, sí, s'ha utilitzat una, una mescla de morter de cal en el qual se li ha afegit eh, també un, una part de, de, de ciment blanc per a fer el que es coneix en, en l'argot d'arquitectura com una leixada, per a eh, omplir tots els badalls, totes les escletxes de, de l'edifici que estaven obrint-se. I dins de d'aquestes escletxes, en els llocs en què l'estructura perillava, s'han introduït unes eh, grapes metàl·liques per dins del mur, eh, com si fos pràcticament com si cosirem el mur per a que no pugui obrir-se en el futur. És una tècnica que, tot i utilitzar materials moderns, queden completament integrats per dins de l'estructura, per a que no puguen vores i eh, per a eh, donar-li aquesta estabilitat necessària a un edifici que ha de ser visitat per gent. Clar. Visita per gent, comentàvem, si no passa res a principis del, del pròxim any... Eh... No, eh... No ja, <laughs> sí, sí, nosaltres lliguem a principis del pròxim any. no passa res... Sí, no Passen coses, clar, però si no passa res, està, està programat. Ah, en aquest centre d'interpretació, eh, que serà eh, una finestra oberta, eh, a aspectes com l'art paleolític de la cova de les Meravelles, l'interès pobla, eh, poblament neolític en les coves que voregen esta vall, eh, parlar de la neu, del seu comerç, del conjunt de les deberes que té la vall de Manxucre i els voltants, eh, ambiciós i, clar, tot això suposa treballar el contingut, una distribució, una organització per a que estigui tot ben exposat. Bé, en veritat, jo crec que ja hem optat un poc per, per material audiovisual més que material físic. El material físic eh, serà part de la col·lecció etnològica que tenim eh, en l'Ajuntament de Gandia. Uh -huh. Sabeu que ja fa molts anys també que diverses persones, però jo crec que un poc la col·lecció més gran és de Fredi Cartés, un home de Llanc Nou que, que ja va aportar a la col·lecció de l'Ajuntament molt de material i hem anat fent alguna exposició també al Museu Arqueològic per donar-la a conèixer. Per tant, se seleccionaran una sèrie de peces, sobretot vinculat al que te comentava dels conreus i tal, perquè es puga veure originàriament, però la resta de contingut, ja que estem en el segle XXI, doncs anem a tirar de les tecnologies. Sobretot perquè l'edifici és xicotet, encara que es puga... Bueno, jo crec que visualment, quan es veuen les imatges i es veu la gent, veus un poc les dimensions, sí. no estem parlant d'un supergran edifici, de... són unes dimensions reduïdes. És molt guapet, la veritat, que una vegada entres dins, és tan bonic veure el material original i com fa les voltes tant de, de, de de baix com de dalt que posar molt de material rollo panells apegats a les parets consideràvem que era un error perquè acabàvem tapant l'estructura de l'edifici que realment és superatractiva de veure. Per tant, ja quan es va fer la construcció crec que amb molt bon criteri eh, un mur que hi havia més nou, una pareteta s'ha fet un poquet més gran en la zona de l'interior i això l'anem a utilitzar a mode de pantalla de projecció. Per tant, el que anem a fer realment són vídeos per poder difondre tots aquests coneixements i tots aquests continguts. I segurament algunes coses també, pues, pues, sí, parlant de les tecnologies, com ara tots ja anem en un mòbil damunt i tal, igual, pues, anar també jugant un poc amb els elements que allà hi ha. Ja. Mm. Per tant, no l'anem a tapeir de panells en molta informació. Ah. Serà una cosa més, més moderneta, no? Vull dir, sí, sí. Més no actual, més actual. Sí. Sí, clar, és important perquè estem parlant d'un museu natural a l'aire lliure en el seu espai, que està molt bé. El MAGA, el Museu d'Arqueologia de Gandia, que també, però complementar aquesta oferta museística del, del MAGA eh, amb aquests eh, edificis, aquest patrimoni a l'aire lliure, és una combinació perfecta, ja no només com a producte turístic, sinó també eh, per a conèixer la nostra història, eh, valorar-la i respetar-la. Sí, evidentment Gandia és una ciutat eh, riquíssima en patrimoni, eh, el museu és una de les portes cap al patrimoni, però tenim la sort de conservar molts edificis, molts monuments eh, de gran importància per conèixer aquesta història de, de la nostra ciutat i la nostra comarca. Aleshores, és important utilitzar el, el castell de Bairent, és important utilitzar el Morabit, és important utilitzar el Palau Ducal, la Col·legiata... Eh, N'hi ha molts edificis que, que ens poden ajudar a, gràcies a les noves tecnologies, Eh, fent ús del que seria la realitat augmentada, el, el, les noves plataformes digitals, eh, aconseguir que la gent, tant eh, la gent de Gandia com la gent que ens visite de fora eh, puguen apropar-se a aquest patrimoni de la manera més respectuosa possible, però sempre donant a conèixer aquest eh, important llegat que tenim i que al final és un dels atractius turístics més importants que té aquesta ciutat. Mm. Aleshores, ja per anar acabant aquesta xerradeta, de si poc tornarem a quedar per a parlar del castell de Bairen ja visitable. Clar, si vols que pugem ja a gravar el castell de Bairen, allà com tu vulguis, allà t'has d'atrevir. Ah. Sobretot el company Càmera, que són els que més pateixen en aquestes coses. Estan carregats, dic que jo van que... Estan carregats, però sí. si us fa com que anem, podem anar a veure els edificis directament. Bueno, la torre dels pares no l'hem anomenada, crec, avui, però ah. sabeu que també està en procés de restauració la torre, l'element de la torre de l'alqueria la, medieval. Per això jo deia al principi que, bueno, de dir que nosaltres som uns entusiastes en aquesta gestió del departament que portem i en el patrimoni en general, és de veres que està sent un any super fructífer per al patrimoni de, de Gandia i per a la restauració. I més que, més que queda. I més que queda, clar. Sí. Molt bé, eh, Alicia Ezquierdo, com a regidora de, de Cultura, de Patrimoni Històric Artístic, i perquè és més llarg que el... i cultural, ahir sí, eh, Joan Negre com a arqueòleg municipal de, de Gandia, moltíssimes gràcies. Seguim ah, parlant d'aquestes qüestions que, eh, que ens interessen i creguem que eh, és d'un interès general tot el treball que està fent per el nostre patrimoni, que el tenim ahir i hem de cuidar-lo per a què duren el temps. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Posem pues nosaltres el punt i final, el moravit de Merxuquera, la nevasca, com preferisquen. Ja pues, comença a, a A y comienza a abrir la puerta a poco a poco. Y si no pasa res, a principios de año que viene, ya será completamente visitable en toda esa oferta, para conocer esa parte importante de la nuestra historia que exporta finza marchuquera. Pero esta parte no, no resmés. Gracias un día más por acompañarnos. Ya saben que en la web telesafort.com disponen de todos esos programas. Si pueden recuperar alguno o tornar a bórelo, ahí tienen toda la, la oferta de la programación. Gracias y hasta la próxima, Gacín. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la SAFOR. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.